Soc la Mariona Berenguer i us presento l'exposició Overall que podeu veure a la Casa de Cultura fins al 18 d'abril. El projecte Overall consisteix en recollir diferents peces de roba utilitzades de diferents professions, no? Treballadors i treballadores de la construcció, personal de neteja, artistes, assistents d'artistes, mecàniques, mecànics, etc. per cadascuna d'aquestes peces descompondre-la en tires individuals i tornar-les a teixir en forma de tapís vertical. La sèrie Overall és una reflexió sobre el treball en la producció, en aquest cas artística, no? Els cossos de les persones treballadores implicades, així com el temps que invertim en l'activitat laboral. Aquest projecte està originat en un moment en el quin context és que me'n vaig a viure a Berlín, treballo per un altre artista fent-hi la producció i alhora visc i treballo en el meu propi taller on realitzo el meu projecte artístic. Aquesta experiència em posa en una relació molt estreta amb el propi acte creatiu i em començo a qüestionar com a artista quina és la meva relació amb la feina. Entenent que actualment la feina s'ha mogut al centre de la nostra existència, no? I que ens defineix, ens identifica, moltes vegades inclús construïm la nostra vida al voltant d'aquesta idea, doncs he deixat que aquestes idees entrin i afectin el procés creatiu i conceptual. Llavors, en el context del treball industrial, les granotes de treball, o els monos de feina, no? Funcionen com a uniforme que anonimitza el treballador, no? I contribueix una mica a aquesta força de treball homogènia. Tornar a treballar aquestes peces com a material artístic revela, per un costat, el treball individual i les experiències viscudes, no? Que han quedat com incrustades en aquestes teles, però alhora també s'incorporen noves capes de temps i d'experiència. Si tracem les taques, no? Si observem les taques i els desperfectes que hi ha a les teles, podem d'alguna manera seguir o imaginar quina activitat estava realitzant aquesta persona. Per tant, cada una d'aquestes peces esdevé una espècie de retrat de la persona a la que pertanyien. La tècnica del tapís és una pràctica molt lenta, repetitiva i manual i porta implícita al pas del temps, la dedicació, no? Justament aquestes peces de roba també porten com gravades en elles la dedicació, la suor, les hores que una altra persona ha dedicat a una professió. Per tant, hi ha diverses capes de temps invertides en aquestes peces. A nivell estètic són peces molt minimalistes, que són quasi monocromes, en les que únicament són a través de les taques, les cremalleres o els botons que es generen les composicions. En aquestes peces també s'entrellacen empremtes de diferents economies, no? Perquè tot i que estiguin basades en un procés de construcció i de transformació, les obres també porten implícita una clara intenció de produir un objecte. Vull fer un producte, no? Acabat, que estigui destinat a la circulació i al consum. Aquestes peces de roba de feina poden transitar d'un sector econòmic a un altre, no? Des de la fàbrica en la que es creen, fins a l'empresa que les compra, fins a l'empresa o la persona per la que serveixen, no? Que les utilitza, ara situades dins del món de l'art. Llavors aquesta espècie de trànsit d'un sector econòmic a l'altre les manté atrapades, no? Perquè mai no abandonen el sistema econòmic en si mateix. Per tant, comencen com a objectes utilitaris i acaben com a objectes no utilitaris però simbòlics. Dins del projecte Overall hi ha una subsèrie de 5 peces més petites, que és Overall 18 fins al 22, que estan fetes amb armilles reflectants de color taronja, que pertanyen a un grup d'artistes amb els quals m'incloc, que treballen a la construcció a Alemanya fent restauracions de formigó. Amb aquestes peces es fa una referència directa a la dificultat econòmica dins del món de l'art, no? I com la majoria d'artistes necessiten tenir una feina paral·lela per poder sostenir-se, però també es parla de la contaminació i la influència entre diferents pràctiques laborals. Per posar més en evidència aquesta influència entre sectors, en el centre de l'espai expositiu de la Casa de Cultura trobem un encofrat de fusta que té una armadura de ferro intern que servirà per construir un banc de formigó, no? Aquesta és una peça que es fa en diferents fases i es crea in situ dintre de l'espai expositiu. El dia de la inauguració l'encofrat va estar buit, sense omplir. Després, una setmana després, vaig convidar a un amic de la infància, el Gustav Solaun, que ara es dedica al món de la construcció, perquè m'ajudés a omplir el motllo amb formigó.
I després, el 18 de març, vam fer una activitat anomenada el punt de trobada, on vam desemmollar el banc, no? Vam treure l'encofrat i asseguts en ell vam tenir una conversa sobre les nostres feines. En aquesta conversa vam parlar sobre les similituds i diferències entre el sector artístic i el de la construcció, no? I vam tractar temes com són la utilitat i la funció de les nostres feines, l'economia, els processos constructius, també els processos creatius, no? Les idees, la jerarquia, el reconeixement, etc. De la mateixa manera que jo m'infiltro en el món de la construcció sense que a priori sigui la meva professió, en aquest cas es convida una persona de la construcció a treballar i a formar part de l'espai expositiu i, per tant, del món de l'art.